L'epidèmia continua a la baixa a Catalunya. No ho fa tan ràpidament com setmanes anteriors, però Salut treu importància al fet perquè diu que l'evolució està seguint la lògica esperada. La millora permet seguir fent passos endavant i a partir d'aquest dilluns 24 de maig, bars i restaurants podran obrir de 6 del matí a 12 de la nit amb un màxim de 6 persones per taula. L'altre gran canvi és l'ampliació de les reunions socials, que podran ser de fins a 10 persones. Ens queda poc. Estem doncs, en un tram molt més amable d'aquesta epidèmia, en un tram de superació, en aquella llum que explicàvem doncs, fa uns mesos, en aquella haver de deixar temps perquè la vacunació fes el seu curs i també sabent que ens hi hem deixat molts esforços de molta gent al darrere. Aquest nou aixecament de restriccions cal afegir-hi les mesures anunciades la setmana passada, amb l'ampliació de l'aforament de teatres i cinemes fins al 70% i dels comerços i universitats fins al 50%. A més, s'amplia el nombre màxim de persones que podrà ser de 1.000 en recintes tancats i de 3.000 en exteriors. Salut ha confirmat que si les dosis de la vacuna previstes arriben, a principis de juny s'iniciarà la vacunació a la franja dels 49 a 40 anys i que a mitjans de juliol ja es podrà començar a vacunar als menors de 40 anys.